a un nou programa del Temps de Neu. Aquesta temporada, mentre res no sigui mínimament normal, i ara mateix no ho és, un tou de neu. I ningú baixant per pistes, tirarem de pinzellades vintage, com aquesta careta que ens ha precedit. Toni, de quin any és? Aquesta és l'any 87, va ser la segona careta de la temporada. Pensa que cada any havíem de canviar de careta perquè canviàvem de música fins la temporada 88-89, que va arribar a la sintonia que tots coneixem. Paisatge blanc i temperatures sota zero. Aquest pont de la Puríssima ho hagués tingut tot. Però desafortunadament, la pandèmia de coronavirus ha tornat a castigar el sector de la neu i ha obligat totes les estacions a mantenir encara els remuntadors aturats. Tot i així, qui ha pogut s'ha acostat a llocs com la Molina a tocar neu i a practicar altres disciplines com l'esquí de muntanya. Bé, doncs bueno, jo soc d'aquí de la Molina de tota la vida i clar, aquí gimnàs, el típic gimnàs que pots conèixer en una ciutat no el tenim, no? El nostre gimnàs és la muntanya, així que la mínima que neva, doncs el que fem és agafar els esquís. Si t'agrada gaudir a la natura i t'agrada gaudir a la muntanya, doncs no hi ha res com viure aquí dalt i gaudir d'aquest fantàstic gimnàs. Sí, em vaig iniciar una miqueta l'any passat, però aquest any crec que li donarem bastant més rendiment a l'esquí de muntanya, ja que bueno, amb el tema de pandèmia i això, que està molt més limitat tot, doncs jo crec que és ideal fer esquí de muntanya perquè fas en solitari, pel mig de la muntanya i a l'aire lliure. L'esquí de muntanya crec que és una disciplina que és molt verge encara. Té moltes sortides, podem practicar-ho els que vivim aquí al costat de casa. Crec que el fet que la Molina hagi pogut fer uns circuits marcats aquí a l'estació ens dona molta vida a nosaltres i crec que són molt importants perquè si no ens barregem ni molestem els esquiadors del pit. La Cris, el Víctor, la Montse i les seves companyes han decidit avui enfilar-se per un d'aquests circuits traçats especialment pels esquiadors de travessa. La Molina, juntament amb la resta d'estacions de ferrocarrils de la Generalitat, aposten des de fa temps per promoure la convivència entre l'esquí de muntanya i l'esquí alpí. Tot i que estem tancats, heu pogut veure que l'afluència d'esquiadors de muntanya és bastant notable. Quan una vegada obrim, aquesta afluència creiem que augmentarà. I el que hem buscat des de ferrocarrils ja fa diverses temporades que s'està treballant amb això és de poder buscar la millor convivència entre un usuari i l'altre. Els tres circuits són el de la Tosa arriba al Niu de l'Àliga, és el que té més desnivell, després tenim el de la Vilalta que arriba dalt a Cap de Comella i el de Torrent, a la Val Torrent, que arriba dalt al retorn de la Cadira de Torrent. El forfè d'esquí de muntanya del grup Ferrocarrils no és obligatori per utilitzar els circuits, els itineraris de muntanya del grup, però sí que el recomanem. És recomanable per què? Perquè té moltíssimes avantatges, és una experiència completa de l'esquí de muntanya. Permet fer cada dia dues pujades de remuntador mecànic en qualsevol de les estacions del grup. Jo crec, Maria, que si anem cap a l'esquerra estarà millor. Que estarà de puta mare. Sí, no? Doncs pues vinga. Ja fa anys que l'esquí de muntanya és una disciplina a l'alça i enguany, en plena pandèmia de Covid, tot fa pensar que farà un altre salt endavant. N'hem volgut parlar amb en Jordi Ventura, propietari d'una botiga especialitzada en totes dues disciplines, alpí i muntanya. Durant els últims anys, des de fa 3-4 anys, amb l'augment dels practicants de l'esport outdoor, en general, doncs a l'hivern també hem notat un augment de practicants de l'esquí de muntanya. I concretament més aquest any, no? Que amb tot el tema que ha passat de la pandèmia, la gent busca espais a l'aire lliure per practicar esport. Tallar-t'ho a mida, que ara m'ondo que el pis de... Evidentment, amb la incertesa aquesta de que no sabem quan podrem obrir les estacions, esperem que sigui aviat, però ara mateix el 100% de la gent que ens ve a llogar material i a comprar material és d'esquí de muntanya. Bueno, mira, ens hem pogut aquest dia de pont escapar una miqueta el dilluns i hem vingut a fer una mica d'esquí de muntanya. Ja que tenim l'estació tancada, pues, almenys mira, farem una mica de muntanya. Tenim ganes de neu. Tornem a la Molina, on el sol i les temperatures fredes acompanyen el nostre grup d'esquiadores fins a l'arribada del circuit. Is there a way that nobody knows? And we leave.
dia brutal, ens ha fet un sol perfecte, bona neu, poca gent. Sí. I hem pogut fer dos circuits que hi ha aquí a la Molina, connectant a l'inici amb el de la Tossa i amb el de la Baus al final, ja que és inici de temporada i tampoc hi ha massa neu. Després de l'esforç innegable que comporta l'ascens, ara només queda el premi final. Una baixada per l'estació d'esquí de la Molina amb bona neu i l'aire més pur de tots. Pensàvem que estàvem morts d'aquests esquís i tindrem una segona vida. Slalom, baby! Bones, sóc en Peyu, jo sóc de Terra Endins, de Comarques La Neu en especial. Esquiar, hi he anat dues vegades a la meva vida, a fer snow concretament, la primera vegada bé, la segona em vaig trencar la clavícula, no hi he tornat mai més. Sí que m'agradava molt, però recordo un senyor que sortia, que no sé el nom ni res, però em ve la imatge viva, que era, tenia com cara una barreja del Magnum, de la sèrie de TV3, de Magnum, i el Mr. Potato. No sé si el podríeu recuperar, aquell senyor. Anava molt abrigat, un jersei, un anorac vermell, em sembla. Anem si el trobeu. El consell pràctic d'avui anirà dedicat als remuntadors. Com hem d'agafar correctament el telesella i el telesquí? El consell del dia d'avui tractarà sobre les botes. La correcta utilització del calçat és indispensable per aconseguir una bona jornada d'esquí. Esquiar amb neu fonda pot portar moltes satisfaccions, però també alguns problemes. Avui tractarem d'ells. Però si he estat de vacances, no he rodat res. Com indica el nom, la neu verge és la neu per on no s'ha esquiat. La millor de totes és la neu verge pols, que es forma quan fa molt fred i no hi ha humitat a l'aire. Aquesta classe de neu és molt lleugera, però a pesar que s'hi pot arribar a esquiar molt bé, pot portar més d'un problema, per exemple, a l'hora d'aixecar-se després d'una caiguda. La millor manera de sortir-se'n és agafar els pals posats en forma de creu sobre la neu per donar-se impuls sense enfonsar-se. Un altre inconvenient de la neu verge es pot presentar a l'hora de posar-se els esquís. El sistema que se segueix en una pista qualsevol amb neu trepitjada aquí no servirà de res. La solució més adequada és posar la puntera a la fixació i després aixecar el peu i tancar la talonera amb la mà, en lloc de fer-ho amb un cop de peu. Finalment, cal recordar que quan esquiem per neu verge hem de portar les peces de roba com més ben tancades millor, perquè així evitarem que entri neu dins del cos. Hola a tots, com esteu? Ara estic a Suïssa, estic arribant a Lax, on normalment m'agrada començar la temporada. No només per les pistes que hi ha, sinó també per les instal·lacions per entrenar off-snow. Aquest sector de Suïssa, que es diu Graubünden, la veritat és que estan bastant bé i bueno, tots els centres d'activitats interiors, gimnasos i tal estan tancats, però tot el que són activitats exteriors estan permeses. Més m'agrada és l'skate. Bueno, avui ens despertem amb la notícia de que han cancel·lat la primera Copa del Món de la temporada a Copper Mountain, Colorado, així que bueno, fa molta ràbia perquè són molts mesos de preparació i molta feina i ja tenia tot preparat per marxar la setmana que ve i ha sigut algo d'última hora. Després d'uns mesos de super bones condicions i entrenaments increïbles a Saps Fer, que normalment en aquestes èpoques de la temporada doncs, costa una mica enganxar el feeling i trobar-te al 100%. Hem tingut uns entrenaments increïbles i em sentia super ready. Així que, bueno, ja us aniré explicant.
Bueno, el bo és que aquí l'Àlex encara no hi ha molta neu, però ja han començat a obrir l'estació. Iu! Sense arriscar, però molt feliç. Hola, sóc el Mario i del temps de neu de fa molts anys me'n recordo d'un col·laborador que teníeu que donava consells de com conduir a la neu. Sobretot me'n recordo que era molt xulillo i la pinta que tenia el seu bigoti. Quin bigoti! Un dels consells que podríem donar a un conductor en una estació d'esquí és que vagi amb compte que el vestuari que du no li interfereixi a l'hora de conduir el cotxe. A l'hora d'anar-se'n de l'estació d'esquí, on se sol anar ben abrigat, molts esquiadors agafen el cotxe i, per culpa de les presses o per simple comoditat, s'asseuen al volant amb la mateixa roba que porten mentre esquien. Això, encara que no ho sembli, pot ocasionar més d'un problema quan s'ha de conduir. El conductor del vehicle sempre s'ha de treure l'anorac perquè aquesta peça tan gruixuda impedeix utilitzar correctament el volant. A més, ha d'anar sense guants, ja que si no se'ls treu tindrà problemes per accionar els comandaments del cotxe. Tampoc no es pot conduir amb botes de descans perquè, encara que són còmodes, com que van molt amples, es poden encallar entre els pedals i això pot fer que frenin o accelerin sense que el conductor se n'adoni. I en aquest aspecte s'ha de recordar que està totalment prohibit conduir amb botes d'esquiar, ja que amb aquesta classe de calçat no es té gens de sensibilitat amb els pedals. En resum, hem de posar atenció en com anem vestits a l'hora de tornar a agafar el cotxe després d'una jornada d'esquí i, sobretot, hem de procurar tenir el màxim d'agilitat. El Pirineu està preciós. Porta dies nevant i a la part occidental ha caigut més de mig metre. Tot i així, continua vigent el tancament municipal de caps de setmana i la Generalitat encara no dona llum verda a obrir les estacions. Què fan aquestes? Estan aturades? Braços creuats? No pas, treballen cada dia produint neu i acondicionant-la amb les retracs. Una feinada i una inversió que de moment no té recompensa. L'esquiador està neguitós i amb aquesta multiconnexió amb el nostre Pirineu volem donar informació de servei. Arrenquem per l'Associació Catalana d'Estacions d'Esquí i Activitats de Muntanya. L'ACEM vehicula una decisió mancomunada per a totes les estacions i es reuneix de forma periòdica amb les autoritats sanitàries del país. Joaquim Alsina, quines novetats tenim? Bé, les estacions d'esquí a Catalunya, l'associació, doncs hem parlat molt entre totes i hem decidit que farem una apertura el mateix dia totes les estacions. Quan abans millor. El que estem pendents és de veure com evoluciona la pandèmia, els indicadors, i a partir d'aquí, tan aviat com veiem que té sentit, obrirem amb independència inclús de si hi ha mobilitat a nivell de municipi o a nivell de comarca. De Masella amb l'ACEM, a Baqueira amb el seu director comercial, Xavi Oveira. Endavant, déu-n'hi-do la nevada. Doncs a Baqueira continua nevant, s'ha caigut ja més de mig metre de neu, ho tenim tot preparat per poder obrir l'estació, encara que de moment tenim que ajornar aquesta obertura que tenim prevista per dia 11, fins que, bueno, podem obrir. Obrirem totes les estacions juntes, juntament amb les estacions catalanes, de manera que, bueno, podem oferir unes condicions molt bones. És veritat que la nevada és molt bona, esperem que podem obrir l'abans possible i, bueno, deixar-ho a tothom una molt bona temporada. D'estació gran a estació petita. Albert Estella, director del Port del Comte. Què ens podeu explicar des del Solsonès? Des del Port del Comte encara no tenim data d'obertura, ja que estem esperant a veure si aixequen el confinament municipal i així es pot sortir una miqueta més de gent. Aquí l'últim front que ens va passar no va deixar massa gruix de neu, però vaja, continuem treballant al màxim amb la producció de neu, neu produïda artificialment, neu de cultiu que diem, i res, tot això estem passant màquines, preparant pistes per quan aixequin aquest confinament. Doncs ens quedem amb aquesta reflexió, Albert. Ricard Font, president de Ferrocarrils. Última hora de les vostres 6 estacions.
Hem fet la feina de digitalització de tots els serveis per als esquiadors, que això ens permet també doncs, evitar les cues en les guixetes. I per altre cantó doncs, teníem una condició prèvia, que era el tenir neu. Aquest cap de setmana ha nevat, hem pogut produir neu, hem pogut trepitjar-la i les pistes estan en perfecte estat doncs, per poder començar la temporada. Però evidentment no la començarem fins que no tinguem doncs, el vistiplau de les autoritats sanitàries. A Catalunya hi ha 7 estacions d'esquí de fons. Imma Obiols, responsable de tot nòrdic. Quina previsió teniu vosaltres? Les estacions d'esquí nòrdic tenim previst obrir quan tinguem suficient neu. De moment no tenim prou neu, però les nevadetes que estan fent aquests dies esperem que ens permetin obrir el més aviat possible. L'esquí nòrdic és una modalitat d'esquí menys massificada, menys practicada aquí al nostre país. No necessitem remuntadors, ens moguem pel bosc pels nostres propis mitjans. Això fa que sigui molt més fàcil obrir, menys costós, amb menys serveis i sobretot amb totes les mesures de seguretat implementades. Doncs moltes gràcies, Imma, i gràcies a tots els que heu fet possible aquesta multiconnexió. Informació de servei pura i dura. És el que toca i demana ara mateix l'usuari de la neu. En resum, estacions treballant i preparades. Hi ha neu i ganes d'obrir remuntadors. Quan serà això? Aquesta és la pregunta del milió de dòlars. Manen les autoritats sanitàries. Paciència. És increïble la quantitat de neu que hi ha a tot el Pirineu, a la part occidental, a la part oriental també, però, Víctor, als Alps ha caigut un paquet impressionant. De metre a metre i mig, Toni. A tothom que l'ha enganxat allà, per exemple, la nostra amiga i col·laboradora Caral Castellet, la va enganxar a Saint Moritz, a Suïssa. I què va fer la Caral? Doncs va agafar la planxa de snow i no va esperar ni que fos de dia. Bé, el més guapo és que està nevat tot el poble i podem fer snowboard, estar dintre el poble. Però clar, això ha de ser a la nit, quan no hi ha gent pel carrer. Bueno, estic a Saint Moritz. La idea era estar entrenant una setmana aquí a Corbatx, a Slopestyle, però ha començat a nevar d'una manera increïble i al final ens hem quedat aquí disfrutant del powder cada dia. Gaudeix de l'esquí ara durant més temps amb la sèrie Fenix 6 Pro de Garmin. Santa Caterina Valfurva, a Itàlia, va acollir els dos eslàloms gegants que estaven programats a Val d'Isère, a França, però que la falta de neu va obligar a anul·lar. El croat Filip Zubčić va aconseguir el segon triomf de la seva carrera, tots dos obtinguts en gegant, en superar l'eslové Zan Kranjec i el suís Marc Odermatt. Zubčić va remuntar en la segona baixada el temps que li havia tret Kranjec en la primera i el va superar per tan sols 12 centèsimes. Odermatt es va haver de conformar amb la tercera plaça, però el dia següent va aconseguir imposar-se en el segon gegant del cap de setmana. Ara lidera la Copa del Món empatat amb el francès Alexis Pintoró. A Ruka, a Finlàndia, es va obrir el taló de l'espectacular Copa del Món de freestyle aeri. L'australiana Laura Peel, la campiona del món de la modalitat, va fer bons els pronòstics i va ser la guanyadora. Va superar l'alemanya Weiss i la russa Pritkova. En homes, domini abassegador dels esquiadors russos, que van copar el podi. El millor, el també campió del món, Maxim Burov,
El seu germà Ilya va acabar tercer i el segon lloc del podi va ser per a Pavel Krotov. I aquest home és el gran dominador de l'inici de la temporada a la Copa del Món de salts de trampolí. El noruec Halvor Egner Grønerød ha guanyat 3 de les 5 proves que ja s'han disputat. A l'estació russa de Nizhny Tagil, els saltadors noruecs van brillar notablement. Van ocupar 5 dels 6 podis possibles. L'alemany Markus Eisenbichler, que havia començat amb 2 victòries i un segon lloc a les 3 primeres proves, a Nizhny Tagil va ser quart en una i 28è en l'altra. Egner Grønerød lidera la Copa del Món amb 67 punts d'avantatge sobre Eisenbichler. Material a punt i en bones condicions, siguin esquís o snowboards, garanteix l'eficàcia del seu rendiment i allarga la seva vida. La hidratació de les soles pel seu lliscament és fonamental i tenir els cantells ben esmolats en la seva angulació correcta són vitals pel seu bon funcionament. Oh, oh, mama, música celestial dels àngels. Recorda de donar-los una ullada de tant en tant i porta'ls al taller els cops que calgui durant tota la temporada. No workers, doncs ja podeu posar el material a punt. I recordeu, esquieu més i treballeu menys. Un any més, el Temps de Neu us regala uns esquís. Els del programa volem que aneu amb el millor material possible a pistes. Per aquest motiu es tracta que busqueu el nostre cotxe i us feu una foto amb ell. Sigueu originals, divertits i potser una mica bojos, però amb mesura. Un cop la tingueu feta, dues opcions. La primera via Instagram. Heu de seguir el compte del programa i a continuació penjar la foto amb l'etiqueta Concurs TDN. La segona opció és via pàgina web. Entreu-hi i busqueu l'apartat corresponent. Vinga, que tingueu molta sort! Recordeu de l'Espanya va bien? Doncs aquest va igual de bien. Adiós. Adiós. Ho veieu, eh? De manera professional, eh? I per acabar, una demostració que ens podem treure els esquís d'una manera fàcil, ràpida i senzilla. L'esperit d'un esquiador autèntic és com el d'un animal salvatge. No li poden posar tanques, perquè buscarà sempre un forat per on escapar-se. Compte, Gerard! Tota la foti! Ara, els animals no es riuen dels altres animals, i encara menys no s'hi recreen. Ei, nano,
Això quedarà brutal! Ho pujarem a l'Insta i la penya fliparà! Serem els punyeteros amos, tio! Els amos de la neu! Oh, oh. Hi ha gent que a les estacions hi va a menjar neu. Enhorabona, t'emportes el premi del programa! El Temps de Neu us regala un casc i unes ulleres Salomon cada setmana. Per participar en el concurs, cal que ens envieu un vídeo original i divertit a la web del programa. No us talleu! Doncs fins aquí el programa d'avui. Dits creuats, costa'm els guants. Dits creuats perquè les dades epidemiològiques que tenim a Catalunya deixin de fer la guitza i siguin prou estables com per permetre la pràctica de l'esquí a les estacions. Toni, amb què ho rematem això avui? Doncs hem preparat un musical final d'esquí acrobàtic, però us demano un favor. Si us plau, mireu tot el que vulgueu, però no imiteu. Tornem dijous que ve.